un exercici d'optimització. En concret, l'exercici 4 de l'examen de selectivitat juny 2023, sèrie 5. Aquest exercici ens diu que en una carretera trobem un poble A. A 12 quilòmetres d'aquest poble A hi ha un encreuament on trobem de manera perpendicular i a 9 quilòmetres un poble B. La idea és que s'ha de fer una torre de comunicacions en la carretera principal que estigui a prop d'A i a prop de B, que comuniqui A i B. I el que ens demanen és, sabent que el preu del cable entre la torre i el poble A costa 125 euros al quilòmetre i entre la torre i el poble B costa 250 euros al quilòmetre, ens demanen que trobem quina és la distància des de l'encreuament a la torre, és a dir, a quin lloc hem de posar la torre per tal que el preu del cable, del cablejat, sigui mínim. Llavors, primer de tot, la funció objectiu quina és? Aquella que volem que sigui mínima o màxima. És a dir, el preu. El preu serà la funció objectiu. Aquest preu dependrà de, per una banda, el preu que val el cable des de B fins a la torre i, per altra banda, el preu del cable des de la torre fins al punt A. Això què vol dir? Que el preu estarà format per dos sumants, no? Diguéssim, el preu que va de cable de la torre fins al punt A hem dit que val 125 euros al quilòmetre. Per tant, 125 euros al quilòmetre de T fins A. Direm TA. Ara ho canviarem, això són quilòmetres. Més els euros d'aquest cable d'aquí, és a dir, del cable que haurem de posar entre la torre i B. És a dir, 250 per els quilòmetres de T fins a B. Anem a veure, doncs. Anem a escriure d'alguna manera aquests quilòmetres i aquests quilòmetres amb les dades que ens dona l'enunciat. Fixem-nos. Per una banda, tenim que des de l'encreuament fins al poble són 12 quilòmetres. Des de l'encreuament al punt B, al poble B, són 9 quilòmetres. Ens interessa definir aquesta longitud i aquesta longitud. Per què? Perquè són les dues longituds que ens permetran determinar el preu del cable. Com que en aquesta distància li diem 12, anem a dir-li a la distància que ens demanen trobar x. Si aquesta distància és x, vol dir que la distància de T fins a A és 12 menys x. Per tant, anem a substituir la distància TA que hem posat aquí. Escriurem que el preu és igual a 125 per 12 menys x. Això és el preu del cable de T fins a A, des de la torre fins al poble A. Més els 250 euros per la distància entre el poble B i la torre. Li podem dir I. Per tant, i això és el preu des del cable de la torre fins al punt B. Fixeu-vos, com us he dit diverses vegades, una funció que s'ha de minimitzar o maximitzar, la funció objectiu acostuma a ser una funció de dues variables. En aquest cas, x i, perquè l'hem dit x i. Llavors, què necessitem per poder fer aquest exercici? Quan es tracta d'un exercici d'optimització, sabem que volem que sigui mínim o màxim una certa variable, en aquest cas mínim. Quina característica té un mínim? Que la seva derivada és 0. Per tant, sempre que fem un exercici d'optimització, el que voldrem és fer la derivada de la funció objectiu, aquella que volem minimitzar o maximitzar, en aquest cas el preu, i igualar-la a 0. Què passa? Que per ara el preu és una funció de dues variables. Per tant, com que no sabem fer això, necessitem una funció auxiliar que ens ajudi a transformar la funció objectiu en una funció d'una sola variable. Llavors,
Què se us acudeix aquí que podem utilitzar per tal de transformar, per trobar una relació entre la x i la y? Fixem-nos. Sempre, us he comentat diverses vegades en altres exercicis, sempre hem d'intentar mirar quin tipus de figures geomètriques podem convertir en un exercici. És a dir, si tenim un trapezi, intentar convertir-lo en dos triangles i un rectangle, per exemple, no? En figures geomètriques fàcils, senzilles. Val. Què veiem aquí? Ens està dient l'exercici que la carretera, entre la carretera principal i la carretera secundària, ens diu que són perpendiculars, per tant hi ha un angle de 90 graus. Això el que vol dir, fixem-nos que si ens està dient que el cable no ens diuen que vingui per aquí, el cable ens està dient que va des de la A fins a la torre i de la torre fins a B. Què s'està formant aquí dintre? Un triangle. Per tant, recordem, triangle, rectangle, que és el que tenim, rectangle. Llavors, Pitàgores. Penseu sempre en Pitàgores. Sempre triangle, rectangle, punt, Pitàgores. Sí? Per què? Perquè és una de les variables, les funcions, que gairebé sempre ens ajudarà a convertir la funció objectiu en una funció d'una sola variable. És a dir, a partir de Pitàgores trobarem la funció auxiliar. Que la funció auxiliar, fixem-nos, Pitàgores què és? Hipotenús al quadrat és igual a què? Costat al quadrat més costat al quadrat. Ja ho tenim, ja tenim la y en funció de x al quadrat més 9 al quadrat. Què podem fer? Venir a la pròpia funció, seria, la funció auxiliar, com us he dit. Els noms us els escric moltes vegades, però no fa falta, és més que res perquè vosaltres entengueu que quan tenim una funció, que és la que volem minimitzar o maximitzar, moltes vegades ens surt amb una funció de dues variables. I sempre que tinguem una funció de dues variables, hem de pensar, ens falta alguna cosa. Ens falta alguna cosa per poder convertir aquesta funció en una funció d'una sola variable. Llavors ja tenim la y, que si la y substituïm aquí, tindrem la funció que volem minimitzar, la tindrem en una sola variable. És a dir, el preu, si l'escric ara com a x, tindrem 125 per 12 menys x, més 250 per la y, que és arrel de x al quadrat més 81. Ara tenim el preu en funció només d'una variable, de x. Anem a fer la derivada. La derivada del preu serà... Aquí tenim un número, 125, de fet farem una cosa. Aquí 125 i això 125 per 2. Per tant, el que faré és treure 125 de factor comú. I aquí ens quedarà 2, que és un valor, per la derivada d'aquest d'aquí dintre, que és menys 1. Més, aquí el 2 no, perdoneu, 125 a seques, menys 1, la derivada d'aquest. Aquí sí que ens queda 2 per la derivada de l'arrel. Recordem que l'arrel és el mateix que escriure x al quadrat més 81 elevat a 1 partit per 2. Per tant, la derivada de l'arrel és 1 partit per 2 per x al quadrat més 81 elevat a 1 partit per 2 menys 1 menys 1 partit per 2 per la derivada de l'1 de dintre, que és 2x. Anem a simplificar coses. Aquest 2 se'n va amb aquest 2. Per tant, tenim, això sí que és la derivada. La derivada de la funció és igual a 125, per menys 1, ho escrivim ja així. I aquí tenim 125 per 2, de fet us he tret factor comú i estic tornant a entrar-lo dintre, o sigui que perdoneu perquè ho podíem deixar així. Més 250x entre, perquè estic fent el 2x per al 125, entre l'arrel de x al quadrat més 81. I què hem dit? Que aquesta funció la volem minimitzar. Per tant, què hem de fer? Igualar-la a 0. Com que està igualada a 0, anem a trobar aquesta x que compleixi aquesta condició. 125 està restant, passa a l'altre costat sumant, per tant ens quedarà 250x és igual a 125. Tot això està dividint, passa a l'altre costat multiplicant, com que tenim el 125, multiplica x quadrat més 81. Ara sí, el 125
està multiplicant, passa a l'altre costat dividint. 250 entre 125 fan 2. Per tant, 2x és igual a arrel de x al quadrat més 81. Val, per treure aquesta arrel què hem de fer? Si elevem els dos costats al quadrat, aquí l'arrel se'ns en va i aquí ens queda un quadrat. Per tant, continuarem. Crec que aquí ens hi caurà. Doncs venim calculadeta. 4x al quadrat és igual a x al quadrat més 81. Sí? Val, per tant, tenim que 3x al quadrat és igual a 81. Per tant, que x al quadrat és igual a 81 entre 3, que això fan 27. Per tant, x és igual a l'arrel de 27. Quilòmetres més menys, però com que els quilòmetres no poden ser negatius, fora i ens quedem només amb la positiva. Sí? A veure, la solució és positiva i negativa. És només que, com que es tracta d'una distància, i la distància només pot ser positiva, ens quedem amb els quilòmetres positius. Val? És a dir, la distància a la que posarem la torre serà arrel de 27, que és més o menys 5,2 quilòmetres, més o menys, 5,1 quilòmetres. Val, llavors, hem de demostrar realment que el preu és mínim. Encara no sabem el preu, ara l'anirem a substituir aquí, però hem de demostrar que el preu és mínim. Com ho fem per demostrar que el preu és mínim? Recordem, si el que volem és mirar si es tracta d'un mínim o un màxim, tenim la derivada del preu aquí, aquí, o aquí, de fet, que ja hem feta. Si tenim aquí la derivada, sabem que arrel de 27 és el punt que fa que el preu sigui mínim o màxim. Llavors, si provem un valor per la dreta i un valor per l'esquerra d'aquest punt, si la derivada augmenta o disminueix, sabrem si es tracta d'un mínim o d'un màxim. Sí? Llavors, anem a provar, per exemple, el punt 6 i, per exemple, el punt... A veure, la derivada està aquí. El punt 1. Per exemple. Ja us ho he dit, podeu provar els que voleu. Però pensem una cosa. La x són quilòmetres. Com a molt, podeu provar el número 12, perquè si provem el número 13, està més lluny del poble. I no és la condició, no forma part d'una de les condicions que ens diuen. Val, per tant, per exemple, si provem la derivada del número 1, la derivada està aquí. Si provem el número 1, tindrem menys 125 més 1 més 81 arrel de 82, i aquí 250 entre arrel de 82, això ens surt negatiu. Fixem-nos que aquí només volem saber si és això positiu o negatiu, només que el denominador sigui més gran que 2, si és més gran que 2, aquest número d'aquí serà més petit que 125. Per tant, si és més petit, la derivada serà negativa. Sí? Fixem-nos, 250 entre 2 fan 125. Si fem 250 entre 3, per exemple, o entre 4, o entre 5, entre un número més gran que 2, ens donarà un número més petit que 125. Per tant, menys 125 més un número més petit que 125 ens queda negatiu. Per tant, aquí ens quedarà negatiu, això vol dir que disminueix. Llavors, si fem 250 per 6, són, la derivada amb 6, 250 per 6 són 1.500, tenim aquest menys 125 més 1.500, entre 6 al quadrat més 81, que són 117, arrel de 117, aquest terme 1.500 entre arrel de 117 surt més o menys 138. Per tant, fixem-nos que 138 menys 125 és positiu. Per tant, com que és positiu, augmenta. Així doncs, efectivament, el preu, si la x són arrel de 27 quilòmetres, el preu és mínim. Però encara no hem calculat el preu, així que anem a calcular el preu. Per calcular aquest preu necessitem tornar a la funció inicial, aquí ja hem tot substituït, i fixem-nos que hem de substituir la x per arrel de 27. Per tant, si volem saber què ens costa, quin és aquest preu respecte de x, que en aquest cas ja és arrel de 27,
tindrem 125 per 12 menys arrel de 27. 125 per 12 menys arrel de 27. Arrel de 27 havíem dit que era 5,2 més o menys, per tant seran 6,8, més, venim d'aquí, més 250 per l'arrel de, arrel de 27 al quadrat és 27, 27 més 81, 27 més 81 que fan 108. Llavors tenim 125 per 6,8, que ens dona més o menys 850. Més l'arrel de 108 és 10,4 aprox. Per tant, per 250. I 250 mal això, ara ja amb una mica de trampa, és a dir, amb calculadora, si fem aquesta multiplicació i ho sumem d'aquí, ens surt més o menys 3.448,1 euros. I aquest seria el preu del cablejat.